El futbol no hi va només per afició, també forma part de la seva feina. Bueno, doncs nosaltres, des que som minuts que juguem al futbol i tot això, doncs sempre que hem tingut alguna lesió, ja sigui acabament de nervis, dolor aquí a l'esquena o alguna per un cop o alguna cosa, sempre hem anat amb este senyor. Sempre ha anat bé tot això. Donem només nosaltres, per exemple, el primer equip, els infantils, els alevins, tothom va amb ell. El club ja ens diu que si prenem mal hi hem d'anar amb ell també. Tenim confiança i això. Si prenem mal d'esta classe, ja no anem al metge, anem directament amb ell, ho soluciona bé i va bé. Es va córrer el dolor hasta la junta d'aquí, aquí el colze, no? Els curanderos com Xibau apliquen herbes, massatges i tècniques tradicionals. Vindre de quan en quan i fer-se un massatge. Els clients hi van per un costum que ve des de temps antic i perquè tenen fe en els seus mètodes. Uns bons banys d'aigua calenta. Fa anys, el meu xiquet el va curar una curandera. Quan tenia un any. I des d'aquella feta s'ha empenyat. M'entens? Que em perdonien tots els que em puguen sentir-me. Són opinions personals, diguéssim, de cadascú, m'entens? Vull dir que jo tinc fe en aquests senyors i veig que ho fan tot el més bé possible. Vamos, aquí estic. No puc dir res més. Els metges, sí, tot molt bons, tot el que tu digues, però aquesta gent van al gra, entens? Van al gra. I com això, no hi ha res. Els curanderos no solen ser cars. Normalment es deixa la voluntat. Un te dona un grapat d'arròs, se ve un cabero, l'altre ve que té un grapat de peix. L'altre et dona la voluntat, un te dona això. Mira, avui heu vist el que m'han dat 1.000 pessetes, saps? 2.000 pesetes. Yo lo que sí quiero decir es que, bueno, problemas graves por interferencias de curanderos en lo que son los tratamientos y tal, pues bueno, hay veces que han sucedido problemas del tipo de heridas que ves que se han infectado por emplastes, por cuestiones de poca higiene con las que se han solucionado, pero yo desde luego no he encontrado ningún problema grave. Hola. Buenas tardes. Aquest jove té hepatitis. Els seus pares l'acompanyen en la visita a casa d'Isabel Muñoz, la curandera del poble de Jesús. Y explícame lo que tienes. Entre els curanderos hi ha diverses especialitats, que no es redueixen només a esquinços o refredats. Es tracten malalties de tota mena. La senyora Isabel Muñoz té 80 anys i fa molt temps que cura hepatitis. Va néixer un divendres sant i té una marca de naixença al paladar amb la forma de la creu de Caravaca. Amb aquests poders, unes oracions, un vas d'aigua, unes tisores i uns retalls de roba, es tanca a la cuina i promet als malalts de qualsevol classe d'hepatitis que es curaran en 9 dies. Aquí te traigo la mal que tienes. A ver tú qué es lo que ves aquí. Uy, me lo creo. ¿Aquí? ¿Y aquí? Sí. El amarillo, solo. Sí, el amarillo. ¿Qué son los vómitos que tienes? Ah, claro. Que quieres vomitar y no puedes. Uy. Nada más que estas ansias. Pues sí, me lo ha Cansamiento de pies. Me lo ha adivinado. Como si te hubieran dado una paliza. Era lo que estaba buscando yo hoy. Era Sí. la solución que estaba yo buscando hoy. Pues mira, ya las he Sí. encontrado. Ya las he encontrado aquí. Ahora te has de tomar 9 días un vaso de frígola, agua, pero de esos de cuarto. Y que esté espesica. Para que lave el hígado. Bien. Y a los 9 días vuelves. En el futur, de la clientela d'Isabel Muñoz s'encarregarà la seva neta de 12 anys, que també té poders. Y más adelante, pues la han visto ahora, de que ella lo hace mejor que yo. Porque no sé, por más joven o porque yo soy más vieja y mi cabeza ya no rige, no sé. Pero ella lo hace. También, compañero. Sí, i ma iaia una vegada se'n va anar a França i va vindre molta gent a curar-se i com no estava ma iaia ho vaig tenir que fer jo i van quedar molt contents. La gent ve aquí i diu que va curandero, però va per unes qüestions molt concretes, no? Molts cops passa que els sanitaris pequem que no sabem escoltar. Els sanitaris estem molt medicalitzats i habitualment el que fem ve un pacient i li receptem, no? Però el pacient a vegades que espera no és una recepta, sinó ser escoltat. I els curanderos
tenen molts d'ells aquesta gràcia que saben escoltar i senzillament escoltant i després aconsellant i han aconseguit l'objectiu que pretenia el pacient, ser escoltat. La consulta de la Seguretat Social de Deltebre. El curanderisme no treu pacients a la medicina oficial. Molta gent va als dos llocs. En alguns casos es va al metge malgrat els consells de familiars i amics que vagin al curandero. Sí, me diuen que anés que seria bo, però primer vaig preferir anar al metge perquè no sabia el que tenia. A millor ho tenia trencat o no ho tenia trencat. Què pensa vostè? Jo en els curanderos no hi crec. I els curanderos n'hi ha que fer fregues o que facin massatges, això, pues sí, però que curien, i aquests mals que corren ara tan dolents i tot això, el que no curien els metges i els curanderos, ni hablar, perquè hi ha hagut persones que han tingut coses mals, molt feos. Jo mateix vaig tindre un xiquet que me se va morir, jo no hi creia, però allí venia gent i dient, mira, t'he portat aigua, una botella d'aigua de Lourdes, de la Mare de França, de Lourdes, t'he portat una botella, dóna-li, doncs jo li donava, però hi van vindre inclús persones a curar-los i a curar-lo, i jo no dia que no perquè deixava que estessin en el crio i que fessin, però últimament ja, inclús quan sortien d'allí em diuen d'aquí uns dies veurà que el fill de vostè ja camina i ja està bé. I ni hablar. Hasta que jo i el meu home van decidir dir que no. Que ja no vam deixar entrar a ningú més ja, perquè no li feien res. Hasta que es van morir. I no hi crec. Yo pienso que fundamentalmente se va al curandero, primero, cuando se tiene un problema de poca importancia, digamos a nivel de salud, o bien cuando se busca una tranquilidad en momentos de angustia, pues por problemática familiar, por inseguridad en el trabajo, etc. Y luego se vuelve otra vez al curandero cuando, pues digamos en la medicina oficial se le ha dicho que eso no tiene solución porque es un problema crónico o que es un problema que realmente, pues bueno, es un problema de cáncer, etc., ¿no? Fa 2 anys una curandera va canviar la vida de Norbert Blanc, un mecànic de Camarles. Per mitjà d'una fotografia que li va ensenyar la seva germana, la curandera va descobrir que Norbert tenia poders. Vaig anar a veure-la, no? I quan vaig entrar allí, diu, mira, jo soc tal, diu, no, jo sé qui ets. I em vaig quedar una mica sorprès, diu, bueno, què passa aquí? I entro allí, diu, senta't, diu, bueno, jo voldria saber el que passa aquí, que la meva germana m'ha dit que tinc una gràcia i tal, jo m'he ficat a riure, no? Diu, doncs no, diu, el que tens tu, diu, és que mentre no curis a les persones no et trobaràs bé. Jo, clar, me va agafar així una mica de sorpresa, jo, no curis a les persones. Diu, jo pensava que sabia fer algun curset, dic, això és que s'ha de fer algun curset o alguna cosa, perquè... Diu, no, diu, tu has de posar les mans i en hi haurà dolor o malestàs, desapareix. Això que ha sigut un mal gest. Norbert va fer el que la curandera li va dir, en principi amb bons resultats. Actualment fa curacions, però només a familiars i amics. La seva història és un exemple del prestigi que els curanderos tenen en aquesta zona, a pesar que també hi ha molta gent que no hi creu o que n'ha quedat desenganyada. Al cap de pocs dies de fer-se públic que Norbert curava, no va donar l'abast i va haver de tancar la consulta que havia obert per accés de clients. Llavors el que passa és que les persones, clar, venien una pel genoll, pel braç, per l'esquena, pel que fos, no? I desapareixia, però clar, llavors la gent ja te demanava més, no? I clar, te demanava més i clar, com jo era nou en tot això, me sentia molt impotent, vaig dir, bueno, és que jo què li he de fer a aquesta senyora si jo no sé el que té aquí dins. Clar, això era un principi. Clar, a raïs que vas curar molta gent, llavors ja vas comprenent el que té, no? I clar, va arribar un moment que jo, pues, això se va escampar molt i clar, hi tenia molta gent, i arriba un moment que jo no sabia si estava curant o estava treballant. La gran afluència de parroquians als curanderos pot tenir una explicació històrica. El Delta de l'Ebre ha estat tradicionalment una zona mal comunicada, amb pocs serveis i amb moltes malalties típiques de les zones d'aiguamolls. Aquí hi havia pocs metges que havien de venir de fora. Durant molts anys els curanderos van suplir la medicina oficial. Aquest és un bar de Sant Jaume d'Enveja on es reuneix la gent jove del poble. Anar al curandero en aquesta zona no és un costum exclusiu d'una determinada classe social o d'un determinat nivell intel·lectual. Als curanderos hi va gent de tota mena. Fins i tot també hi van els joves. Anar-hi no està mal vist. No crec. Perquè tingui a veure una mala imatge. No es crec la gent, perquè aquí existien curanderos que sigui una mala imatge.
que aquí la gent no, que va, mucho menos. Al revés, vull dir, és una tradició del Delta, que es conservin les tradicions, i això és una de les coses que es conserva encara actualment. Això és normal, és una cosa per tradició que des de menut et van dient estan els metges i després dels metges estan unes altres persones que tenen com uns dons que han rebut d'una altra persona o se'ls ha vingut donat des del mateix moment del naixement i aquestes persones te poden ajudar quan no te pot ajudar un metge. Y cuando al niño Jesús le posaven a l'altar, vas néixer jo. I després, sempre que me deixo de curar, arriba Quaresma i me poso molt malalta. Però jo, les cures que fan són de la meva mà. La senyora Antònia Álvaro explica als seus nets com va descobrir que tenia poders. Viu a Sant Jaume d'Enveja i, a més de curandera, és vident i sap tirar les cartes. Com la majoria de curanderos d'aquesta zona, assegura que el seu poder prové de Déu. Ells usen de símbols cristians i moltes vegades els usen mesclant la superstició. Tot el que sigui mesclant la superstició és abusiu. Fins a quin punt és bona fe i fins a quin punt és superstició, això cada cas hi ha que analitzar-lo en concret. Pròpiament no mos consulten de què anar d'aquí, de què anar d'allà, no mos ho expliquen, però ho endivinem per les coses que mos demanen, no? La gent, les coses que mos demanen. Mos demanen aigua bendita, que mos demanen una miqueta d'aigua bendita per Pasqua, això és un costum de tots els anys, però que mos demanen una garrafa d'aigua bendita, això ja surt de l'usual, no? Asseguren que l'aigua beneïda protegeix dels mals esperits. Els curanderos no només s'hi va quan es té una malaltia, sinó també quan les coses van malament sense un motiu aparent. La senyora Antònia, a través de les cartes, detecta els mals d'ull i endivina el passat i el futur. Dice, no le han salido las cosas como él ha sido pensadas. Después, está muy preocupado por algunas cosas. Particularmente es bastante valiente para la comunión de algunas personas de mujeres. Amb els rituals s'aconsegueix, diuen, neutralitzar les persones que es dediquen a fer el mal. Els curanderos d'aquesta zona afirmen que hi ha molta gent que fa maleficis. Eso es por libro. Eso es un libro que son de esos que clavan agujas al corazón. Cogen el corazón de un animal y las agujas se las van clavando al corazón. Y esa persona ha de morir. Ara mateix vaig tindre un cas, diguem-li, farà uns 5 o 6 dies, que és una gent que no volien que fessin obres, no?, a un terreny d'ells. I aquesta gent s'anaven a fer, diguem-li, un pub, un Frankfurt, no sé si és pub o Frankfurt, i allí van ficar-los mig tocino, és un cap de tocino que es posa, i unes agulles i aquestes coses, i aquella gent allí un dia caia un, l'altre dia caia un altre, només prenien mal i res més, no? I llavors aquesta gent van vindre aquí i van dir, a veure què és el que passa, i mira, això i això. Aquell senyor ho va trobar-ho, va trobar el que nosaltres ni vam dir-li, més o menys, i llavors va ser quan va agafar este senyor i va treure allò, va cremar les coses aquestes, i va fer els que tenim de fer, i ja no ha passat res més allí. Què volies mirar? Que em veiessis un vistazo. A Josep Vidal, al poble de Deltebre, tothom el coneix com l'endevinador. La seva especialitat és lluitar contra el mal d'ull, fer previsions del futur i trobar objectes desapareguts, sobretot motos i bicicletes. Feia l'ofici de pastor i no té estudis de cap mena. És un dels vidents amb més fama de la comarca. Cosa dolenta no té sempre cap. Vol dir que les coses t'ho surten bastant bé, te surt la rueda de fortuna, et surt, diguem-li, força, i llavors d'això, a més, te se veuen unes quan tot normal, tot va normal i bé. Aquí som un poble, no ens coneixem tots, i si et veuen que vas al de José, ja van a fer coses rares, no? Allò, hechizos i coses rares, vull dir, no pensen mai que van a veure el que li pot dir, no? Si et poden ajudar. I jo a vegades he vingut, no ho desmentir això, per coses que a vegades passen, no? I que esperes, no sé, que et diguen alguna cosa i inclús a veure el que ell te diu és el que tu vols sentir, no? Aquesta dona també que es va curar, m'ho portar este de Sant Cristo, i això també m'ho va portar-me per un cas que veia una senyora de mi que si sa filla es casava en un noi, pues, que em portaria la Virgè, que va casar, que és el que diguem adés, i em va portar aquesta. I este va ser un noi,
un home ja gran que em va portar a mi també, estava a Pilarica. I això d'aquí, que és la de la cinta, me la va portar a mi també una altra dona, que és una xica que també es va separar de l'home, que si separava i anava tot bé, me portaria la Virgen. I aquesta va ser una noia que és de la vida, que em va dir, diu, si em curo, si em va la cosa tal com jo vull, que me donaria un sacristi, doncs bé. I els altres d'allà, doncs igual. Aquesta dona abans era una invàlida. Va estar 16 anys sense poder caminar. Durant aquest temps va visitar molts metges i curanderos. Atribueix la seva curació a Josep Vidal, l'endivinador de Deltebre. I salta la neboda i diu, tia, pues si aquí l'acaba, i hi ha un xic que fa milagres. Dic, fill meu, que en trac de voltar? Dic, si jo estic desenganyada de metges, de curanderos, dic, i de tot. I jo, dic, i què en trac d'anar? Si jo estic desenganyada. Pues tia, dona, prova-ho. Va vindre el xiquet a buscar-me i ma mare que no sé què té, que no sé què té, que no sé què li ha agafat. I, claro, com ella estava de la manera que estava, pues jo vaig prendre un susto molt gros. I arribo i em veig en ella plorant i xillant. Bueno, què et passa, què et passa? És que camino i tinc força. I me se fica a caminar i vostè veurà. I veníem aquí i ella caminava en aquell coratge i pujava a la bicicleta i dèiem, i això és possible? I això és possible? Tot el món anàvem plorant per a casa. El que faig jo, diguem-li, és que jo i Déu és el que estem, diguem-li, per mig fent tot el que podem per a llevar-los tot el mal i ficar les persones bé. Aquí veig molta gent en depressió, veig gent, diguem-li, que es passen moltes coses rares i els llevem aquelles coses i llavors elles se senten perfectament bé. La meva teoria de que els curanderos són psiquiatres és perquè quan vas a un psiquiatre i el psiquiatre t'escolta, tu parles, ell t'escolta i ell te guia una mica, no? I els curanderos fan el mateix. Per això la major part de gent que va als curanderos és gent que té problemes psicològics que els podrà manifestar dient que li fa mal a la panxa, que li fa mal al cap, que li fa mal al dit del peu, però en el fons tot és un problema psicològic. En aquesta casa del Raval de Crist, a la vora de Tortosa, es fan visites 3 cops per setmana. Hi ha una gran afluència i per això hi ha 5 persones encarregades de les curacions. Aquestes persones s'autoanomenen apòstols de Jesús i organitzen viatges cada diumenge a un lloc anomenat Terra Santa, on asseguren que es produeixen curacions i miracles. Aquí ve molta gent, gairebé com a últim recurs, després d'haver anat a molts altres llocs. A mi els metges ja m'han donat per inútil total, no hem anat a cap lloc. Si els metges ja m'han desahuciat. Jo fa 6 mesos que vaig tindre l'accident, em vaig quedar cega. I, clar, era molt pronte per a buscar, però ha sigut tanta la gent que ha vingut a casa que hem decidit de fer això, de fer el pas este. Nosaltres som els discípuls del mestre. Jo no sé com la gent això ho prendrà ara, perquè l'obra que s'està fent allà baix és l'obra de l'Esperit Sant. Si la gent sap o comprèn una mica més o menys el que és l'Esperit Sant, doncs sabrà que s'està repetint el que es va fer fa vora 2.000 anys. Des de fa 2 anys, cada diumenge a les 5 del matí, molta gent surt de Tortosa i Deltebre cap al que s'anomena Terra Santa. Tothom porta una garrafa d'aigua per beneir. A pesar que en aquestes comarques hi ha molts curanderos, cada setmana surten 5 o 6 autocars a diversos indrets de València, sobretot a Terra Santa, on s'assegura que hi ha curacions i es prometen miracles. Molta curació, molta gent, i no sé què dir-li més. Ja ho veuran, ja. Però tots els diumenges que tinc lliures hi vaig. Treballo 2 i un tinc festa. El diumenge que tinc festa aprofito per anar. Pues que espero trobar, a veure si mos apanyem una mica. La xiqueta, vai, que jo no. No hi veu. Que no hi veu. I a veure si mos dona alguna cosa. Després de 4 hores de viatge, l'autocar de Tortosa arriba a Terra Santa. És un descampat situat al poble del Rebollar, a 40 quilòmetres de València. Cada diumenge s'hi reuneixen 2.000 o 3.000 persones. Mentre el públic agafa posicions i espera el començament de l'acte, amb el seu mestre, el germà Leonardo. Ells no es consideren uns curanderos. Lo digo de verdad que no me interesan las curaciones.
Yo esto de las curaciones es para que las personas vayan creyendo en uno y sepan de dónde vienes, pero que yo lo que quiero es que escuchen mis palabras, porque si escuchan mis palabras tienen dos cosas: curarse de cuerpo y curarse para el día de mañana de alma, que es más necesario el alma que el cuerpo. Leonardo López va començar com a curandero a Albacete. Fa 3 anys va descobrir el que anomena Terra Santa i va rodejar-se de 12 apòstols, 5 dels quals són de la comarca del Baix Ebre. Leonardo López afirma que ell és la reencarnació de Jesucrist. Pero aquí no hay ni más ni menos. Aquí se hace lo que es la voluntad de Dios, que es la mía. Aunque no esté en cuerpo, pero en alma sabes que yo estaré siempre donde estáis vosotros. Y por eso yo lo he dicho para que vosotros mismos los convenzáis y convencéis a los demás. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. A les 11 en punt comença l'acte. Avui Leonardo està cansat, no pujarà al descampat. En lloc seu ho faran els apòstols, que seran els encarregats de les curacions. Es comença amb unes pregàries i la benedicció de l'aigua. Després, diverses persones que afirmen que s'han curat gràcies als poders de Leonardo López ho expliquen a la concurrència. Tengo mucha fe también y sí que pido, pero pido fe a Dios, porque yo he mejorado y lo digo para que todos creáis que es verdad. Aquí tothom espera miracles i té fe en Leonardo López. Yo cuando empecé a venir y le dije... Aparentment no hi ha negoci al voltant d'aquesta fe. Els apòstols no cobren res per tocar la gent i fins i tot l'aparcament és gratuït. La gent que ve a aquest lloc és senzilla. La majoria venen de les comarques del Baix Ebre i el Montsià i també del País Valencià i d'Albacete. Bien, mejor sin gafas que con ellas. Y ahora me encuentro mejor. Jo vinc per vos i trobo una solució gran en la meva xiqueta. Perquè la meva xiqueta té tot el coneixement però no té forces per poder caminar. I vinc amb molta il·lusió demanant-li molt al Senyor perquè li doni forces. Y vinc per això, només que per això vinc. Porque con el agua que nos llevamos de aquí bendecida nos ponemos un pañuelo bendecido donde nos duela, en cualquier sitio del cuerpo, y se nos quita el dolor. Y yo creo que mejor que los medicamentos. ¿Y esto por qué pasa? ¿Por qué pasa? Pues porque el hermano Leonardo es una cosa muy grande. Es una cosa muy grande, es el Hijo de Dios. Es el Hijo de Dios. Es una persona encarnada, y es el que nos hace a todos pisar aquí y no sentirse nada en absoluto. L'hermano Leonardo me va tocar allí el passillo i tinc força i puc caminar i em trobo bé. No podia ni pelar una pataca, ni cosir un botó, ni estar al llit. Yo llevo 9 años enfermo. Me han hecho, tengo una cirrosis hepática. Me hicieron la biopsia. Llevo viniendo 3 domingos y me encuentro bien. Estoy contento. Y me emociono porque tengo fe en el Padre. Y cuando llega el domingo estoy deseando de venir y llevo 3 domingos y yo no he pasado al Padre, pero con tocar al Padre es suficiente, basta. Són les 3 de la tarda. Fa 4 hores que els apòstols estan tocant la gent. Molts sortiran d'aquí afirmant que han notat millora en els seus problemes. Molts també en marxaran igual que han vingut. Però tant a uns com als altres els uneix un sentiment, la fe en aquest lloc, o potser la necessitat de creure-hi. Passaran anys, anys i anys, i vostè no podrà cobrar la seva pensió ni retirar els seus diners fins als 65 anys. En canvi, amb Caixa de Barcelona podrà retirar-se quan vulgui i desgravar des d'un 10 fins a un 56%. Truqui'ns i li enviarem gratuïtament aquesta guia.